Bona nit a tothom. Agrair als amics del museu que hagin tingut la iniciativa de presentar l'última adquisició que ha fet la Fundació Dalí. Vull agrair també la cap del Departament del Centre d'Estudis per haver-me donat l'oportunitat de fer la presentació i sobretot vull agrair molt a les meves companyes de feina tot el que m'han ajudat aquestes últimes setmanes, el suport que he obtingut i les seves opinions i observacions sobre el tema. Són la Cuca Costa, la Laura Bartolomé, la Rosa Maria Maurell, la Bea Crespo i la Carme Ruiz. I també extenc el meu agraïment a tot el personal de la Fundació. Bé, doncs comencem a presentar el quadre. També us vull agrair a vosaltres la vostra assistència perquè sé que avui a les 8 hi ha un partit molt important i que fa molta fred. Per tant, us agraeixo doblement l'esforç que hàgiu fet per venir aquí. I el carretó fantasma, doncs espero que tinguem una agradable mitja hora, 3/4. Abans de començar... Vale. Ja està? Bé. Doncs per començar a explicar el carretó fantasma m'agradaria parlar una mica dels primers anys de Figueres. Introduir una mica què passava els 30 primers anys, els 20-30 primers anys a la ciutat de Figueres, per així conèixer la realitat que vivia Dalí el dia a dia. Hem de pensar que la família Dalí Domènech va venir a viure a Figueres l'any 1900. Dalí va néixer el 1904 i la Rambla de Figueres, el dia que va néixer Dalí, l'any que va néixer Dalí, tenia aquest aspecte. Apuntaré 4 dades interessants sobre què va passar durant aquests 20-30 primers anys a la ciutat de Figueres, així tenim una imatge visual dels canvis que va anar-hi havent a la ciutat. L'any que va néixer Dalí, per exemple, és l'any que també es va fer el Casino Menestral. El 1902, l'arquitecte Zamar va aixecar l'edifici de l'escorxador municipal, que és on ara hi ha l'arxiu comarcal i la Casa Empordà. El 1908, 4 anys més tard que aquesta fotografia, van començar a córrer els primers cotxes. El 1910 s'inaugura el Col·legi La Salle. El 14 es construeix el Teatre Cinema al Jardí, que és on avui actualment hi ha el Teatre Municipal. El 1916 comença a funcionar el primer telèfon. El 18 s'inaugura una reforma que pateix la Rambla i que canvia una mica l'estructura que veiem en aquesta fotografia. El 1920 es va inaugurar el Parc Bosc, on s'hi varen plantar 20 espècies d'arbres diferents i que era en aquell moment el real pulmó de la ciutat de Figueres. El 1920 també s'inaugura la Biblioteca Popular. El 22 s'estrena la primera línia d'autobusos a motor que anava de Figueres al Pertús. El 25 es va empedrar la carretera reial que travessava Figueres i la població va passar de ser d'uns 10.000 habitants l'any 1900 a ser-ne 14.000 el 1930. I Figueres durant aquests primers 30 anys era una ciutat comercial, oberta, molt fructífera en aquest sentit. Dalí neix al carrer Montoriol en el número 20, que actualment és el número 6, que no correspon a la numeració, i neix precisament en aquest costat de carrer d'aquí. Aquests deuen ser els jardins de la Marquesa de la Torre, que avui hi ha un edifici alt, inclús hi ha un passadís que travessa. Neixen aquí i més endavant, 10 anys més tard, canvien de localització i se'n van a viure a l'edifici que fa cantonada amb la plaça de la Palmera. Evidentment, en aquell moment la plaça de la Palmera no estava edificada com avui en dia. Només el carrer Camanyo entrava fins a la plaça de la Palmera i el carrer Montoriol, en aquell moment, abans que Dalí hi anés, estava obstruït per edificis. Era una entrada que tenia la ciutat de Figueres on molts carros, carruatges, sobretot pagesos, quan era dia de mercat, feien entrada a la ciutat, esperaven i després continuaven entrant a dins de Figueres. Per tant, hem vist que les primeres imatges que hem vist de Figueres a principi de segle, la presència de carros era molt habitual, era el que tocava a l'època, però formava part del que era la rutina visual per Dalí. Dalí va anar a viure a la plaça de la Palmera un cop reformada en aquest edifici d'aquí, que és el que fa cantonada amb el carrer Montoriol, que és on va néixer. Evidentment, la presència de carros, veiem que ells els veia molt sovint. Per tant,
tenim que el 1910-12 Dalí ja s'ha instal·lat en aquest nou sector de la ciutat. La plaça de la Palmera, de fet, oficialment, el nom que rebia era la plaça Pi i Maragall, però degut a que popularment es coneix com a plaça de la Palmera, inclús avui en dia és més coneguda per aquest nom. És una mica a tall d'anècdota que us vull explicar que la Palmera, tot i que les urbanitzacions que va anar tinguent la plaça, va mantenir-se ferma i no va desaparèixer, tot i que formava part del mig del traçat del carrer. L'any 36 la van treure, però degut a que el nom popular de la Palmera continuava existint, als anys 80 l'Ajuntament la va tornar a posar. La va posar formant part ja d'una plaça urbanitzada i aquest seria l'edifici on vivia la família Dalí Domènech. La primera vegada, el primer record que té Dalí que fa servir tartana, quan es passeja amb tartana, ens ho explica en el llibre La vida secreta. I és un fragment molt bonic que en relata quan està malalt i per fer una mica de convalescència de la malaltia, per recuperar-se del tot, ens explica com va passar uns dies a una casa que la família Pichot tenia a les afores de Figueres, al municipi d'Alfà d'Empordà, a un indret que es diu una casa que es diu el Molí de la Torre. La família Pichot i els Dalí eren molt amics. Pepito Pichot, un gran horticultor i gran impulsor del Parc Bosc, va ser qui se'l va emportar. Això és un fragment de La vida secreta on Dalí explica el seu trajecte que va fer amb tartana per arribar al Molí de la Torre. Inclús subratlla la paraula tartana i ens la dibuixa amb aquest dibuixet aquí. I us llegeixo el fragment que Dalí en parla d'aquest trajecte i diu: vaig anar-me'n en una tartana amb el senyor i la senyora Pichot i Júlia, la seva filla adoptiva, de 16 anys d'edat, que tenia una cabellera negra molt llarga. El senyor Pichot guiava ell mateix el carruatge. Era un dels homes més vells que mai hagi vist, amb la barba i el bigoti negres com el banús i uns cabells llargs i arrissats. A part de la rutina que podia veure Dalí a Figueres els primers anys i dels primers records d'anar amb tartana, hem de sumar el fet que els Dalí també van començar a tenir una rutina que era la d'anar a Cadaqués. Una mica el desencadenant dels Dalí anant cap a Cadaqués fou la família Pichot que acabo de presentar. Els Pichot, una família que tenien una segona residència a Cadaqués i possiblement varen ser dels primers turistes que els cadaquesencs van veure, varen convidar els Dalí a fer una estada a la casa que tenien al Sortell. Els Dalí primer van ser convidats i després van decidir construir la casa familiar que avui en dia encara hi ha a la platja d'Eslaner. Per tant, hem de començar a establir una rutina de viatge que Dalí feia des de Figueres fins a Cadaqués, possiblement amb tartana, i que tenia parada segurament a Castelló i a Roses. Aquesta relació amb Cadaqués amb Dalí la té des de molt jove. Ja va a Cadaqués tinguent 5 o 6 anys. Això ens porta al 1910, 1911 i al 1915 ja trobem la primera obra pictòrica de Dalí representant un paisatge de Cadaqués. Per tant, un nen de 10 anys, en poc més de 10 anys, ja fa un itinerari, podria ser amb tartana o amb vehicle motoritzat, de Figueres fins a Cadaqués. Mirem una mica aquest circuit que us he comentat, amb aquest mapa de carreteres, i veiem que precisament llavors, per anar de Figueres fins a Cadaqués, el trajecte era anar a Castelló d'Empúries, fer parada a Roses i a Cadaqués. Els Dalí tenien família a Cadaqués per part materna, per tant, aprofitaven també el viatge per visitar part de la família de la seva mare. L'arribada a Cadaqués, com veiem aquí, un 1911, tant pot ser en vehicle motoritzat, com és el repartiment del correu, o també al costat veiem que hi ha un carruatge o una tartana. Si es feia el viatge amb tartana des de Figueres, durava 9 hores. Llavors, això és segons fons d'un llibre que ho diu. Clar, penseu que les carreteres no estaven
amb les condicions que coneixem avui en dia, no estaven arreglades i el tram tartana era un vehicle incòmode. Per tant, ara hem fet una primera aproximació a aquests primers anys de Figueres, què és el que veia Dalí, com era el seu dia a dia, quina era la seva rutina. Però ara també m'agradaria presentar un altre aspecte de Dalí que ens ha d'ajudar a entendre una mica millor aquesta obra, és a dir, què ens diu aquest quadre, com l'hem de mirar, què hi fa un carretó en un paisatge i de quin paisatge estem parlant. Anem per pams. El 1933, any que es pinta aquest quadre, Dalí té 29 anys. I havent vist breument el que havia passat una mica per Figueres i el seu entorn, hem de pensar que l'any 1933 Dalí ja ha estat expulsat de casa seva, el seu pare l'ha fet fora de la casa familiar de Cadaqués i per tant ja ha començat a comprar les primeres barraques a Portlligat. És per això que quan anem a Cadaqués anem a Portlligat a veure Dalí, perquè ha hagut de començar a fer-se la seva futura llar. Fa 4 anys que ja està en Gala i al costat de Gala combina les estades amb les primeres barraques que es construeixen a Cadaqués amb les estades que fan els pisos de París, que té Gala encara fruit del seu matrimoni amb Paul Éluard. Començant l'any 1932, segons documents que hem vist, sabem que Dalí i Gala viuen a cavall entre París i Portlligat i segueixen unes pautes bastant concretes, és a dir, passen les tardors i els hiverns a París i al bon temps, primavera i estiu, venen al càlid Portlligat. A París hi van pel fet de quan se'ls acaba els diners, van a París a guanyar-ne, a fer exposicions, a vendre's, a buscar projectes, a establir contactes i a Portlligat és una mica el seu paradís de treball. Primer resideixen en l'apartament que Gala tenia amb Paul Éluard en el barri del Sacré-Cœur, aquí dalt. I amb Dalí s'instal·len més endavant, a prop, és al sud de Montparnasse, a prop d'un parc que es diu el Parc de Montsouris, a un carrer que és el carrer Goguet. Seria, més ampliat seria aquest carrer d'aquí. Per tant, sabem que els quadres que es pinten entre 1932 fins al 1935, que és l'última referència que tenim d'aquest apartament, estan pintats entre Portlligat i aquest carreró de París. Aquesta seria una imatge de l'apartament que hem acabat de veure i aquestes obres, i entre elles ja hi trobaríem el carretó fantasma, són una mica les que estan a cavall entre aquests dos llocs, París i Portlligat. I per això m'ha fet pensar, si establien una rutina d'anar viatjant entre París i Portlligat, m'ha fet pensar una mica que podria ser també això un motiu de la mida que podien tenir els quadres, perquè si necessites viatjar constantment potser has d'adaptar el teu treball, la teva feina, a la mida del teu equipatge. I ho he volgut comprovar. He mirat els quadres que Dalí va fer l'any 32 i de les 32 obres que pinta, 15 són inferiors o iguals a 20 per 25 centímetres. Això les fa més petites que aquest foli. Per tant, més de la meitat dels quadres que fa és més petit que això. Jo ho he volgut comparar que seria un iPad del moment, que te poses el quadre com si fos un accessori més de la teva maleta i així et permet treballar a 2 llocs. I l'any 33, de les 20 pintures que fa, 13 també corresponen a aquestes mides, no són més grans que un foli. Per tant, Dalí adapta la mida de la tela a les seves necessitats, tot fent que el seu imaginari, tot el que ha de pintar, quedi reduït en pocs centímetres. I això precisament és el que explica un amic seu, Julian Green, quan comenta a les seves memòries, fent referència a aquest fet dient que Dalí posa el cel i la terra en un espai on no hi cabria ni una mà. O sigui, el paisatge que veurem del carretó fantasma, si posem la mà davant, és tot el que succeeix pot succeir a dins d'una mà. Per tant, durant aquests anys, Dalí concep grans quadres que els acaba transformant en dimensions molt petites. És també en aquest moment, a final del 1932, que Gala
per exigències econòmiques, perquè la parella necessitava diners, s'inventa o crea, junt amb altra gent, el grup del Zodíac. El grup del Zodíac no és res més que 12 amics que tenien Dalí, 12 persones influents amb molt poder econòmic, amants de l'art, i es diu grup del Zodíac perquè eren 12 com els signes del Zodíac. Aquestes 12 persones influents acaben fent una aportació anual de diners a Dalí i aquesta aportació els beneficia en què cada mes de l'any els hi permet comprar no perquè ja l'han prepagat, però els hi permet adquirir de Dalí un quadre gran o bé un de petit i 2 dibuixos. Clar, el fet que puguin adquirir com a opció un quadre petit també pot ser significatiu a l'hora de decidir quina mida han de fer els teus quadres. Aquest grup del Zodíac comença el gener del 1933 a ser efectiu. Per tant, si pensem que el carretó fantasma era un quadre que va ser pintat el 1933, doncs probablement seria un quadre que seria un possible encàrrec o un futur quadre per ser comprat pel grup del Zodíac. Els membres d'aquest grup són la Cares Crosby, Emilio Terry, l'escriptor Julian Green i la seva germana Anne Green, la comtessa Cuevas de la Vera, la comtessa Anna Letizia Pecciblun, André Durst, el príncep Jean-Louis de Faucigny-Lusigny i la seva dona, René Laporta, Félix Rollo, Robert de Saint-Jean i els vescomtes de Noailles. Aquesta estratègia era perquè Dalí no es vengués en el sentit que pogués pintar tranquil·lament i tingués un sou cada mes. Una mica un contrast amb la foto que hem vist de París, l'apartament que tenien i com anaven quedant les barraques que Dalí anava adquirint a Portlligat, això seria l'any 30. També us he posat una selecció de fotos de Portlligat per veure aquest contrast de l'artista en situació d'un apartament de París, una foto més oficial, en postura, i un artista més relaxat. A la mateixa època, a Portlligat, disfrutant del sol, del bon temps, i d'una vida que potser a París anava més per feina. Ara bé, anem a parlar breument del quadre i pensant, l'any 1933 Dalí pinta 2 quadres on apareix un paisatge llunyà, on una tartana es va acostant a un nucli rural en aquest cas. Un és aquest, que és el carretó fantasma, l'altre és la carreta fantasma també que pinta l'any 1933. Aquest mateix tema el repeteix l'any següent, el 34, amb un paisatge, una carreta o una tartana que s'acosta a una població i que es diu un moment de transició en aquest cas. Per parlar una mica sobre aquest mitjà de transport, he fet una mica de recerca sobre com era el transport a principis del segle XX per l'Empordà. I he vist que a Torroella de Montgrí, a principis del segle XX, hi havia una família que es dedicava al transport, la família Verd, i que a l'any 1914 ja tenia a Torroella de Montgrí un carruatge que cobria la línia regular per fer tartant el trajecte de Figueres a Cadaqués, passant per Castelló d'Empúries i per Roses. Val a dir també que els anys en què ens estem moguent, l'any en què es pinta el quadre, el 33, l'Alt i el Baix Empordà no estaven dividits. Per tant, potser existia una relació més natural en aquell moment de donar serveis d'un costat a l'altre. I una mica parlant del nom de tartana o carretó, que a vegades això ens pot confondre, hem de pensar que la primera vegada que s'exposa el carretó fantasma es fa a Nova York l'any 1965 a la Gallery of Modern Art i el primer títol que rep el quadre és en anglès i es diu Phantom Cart. Per tant, el nom que rep el nostre quadre és Carretó fantasma degut a la traducció del títol, tot i que Dalí el que pinta és una tartana. El quadre es va pintar el 33, fins al 65 no s'exposa, no es fa públic. I el nom que va rebre en el moment, doncs al ser d'anglès, s'ha traduït i és el carretó. Però com a carretó
Com a objecte de carretó, per distingir, s'entén que és un carruatge lleuger per una o dues persones, amb molles senzilles o dobles, tirat per una bèstia i que és molt utilitzat pels negociants. El carretó, o tamborell, o carro de colar, servia per portar arada, per transportar fems, les garbes a casa. Normalment era transportat per una persona i servia pel transport de poc pes. I aquí, per exemple, es fa servir per transportar, en aquest cas, el taps de suro. Per tartana, en canvi, la podem trobar definida com un carruatge tancat, amb una coberta feta per un tendall impermeable sostingut per uns cercles de fusta corbats. És tirada per una o dues bèsties i utilitzada tant per pagesos com també per transportar passatgers. I podia tenir entre 4, 6, 12 o 14 seients i es pot considerar una mica la precursora de l'automòbil. Inclús no només l'Empordà tenia tartanes, Barcelona també a principis del segle XX tenia tartanes pels carrers. Estem als anys 20 i veiem també com les carreteres comparteixen vehicles motoritzats amb tartanes. I aquí tenim el cas de Figueres, hi havia una empresa de Josep Gregori que l'any 21 té establert el Servei Públic de Transport de Viatgers, del qual en té la competència i que fa Figueres i Cadaqués en parada a Castelló i Empúries. I si ampliéssim una mica la fotografia veuríem que aquí posa Figueres, aquí Roses, Cadaqués. I insisteixo en les parades de Castelló, Figueres, Castelló i Roses, perquè són parades que segurament Dalí va anar fent insistentment cada vegada que anava a Cadaqués i que segurament poden tenir influència en els paisatges que veiem en els seus quadres. I m'agradaria citar una mica el que Pla explica quan veu que Dalí posa una tartana en un paisatge. Diu, quan nosaltres, i situa Josep Pla, diu, quan nosaltres, els empordanesos, veiérem aquella tartana posada sobre el pla dilatat, sota la volta del cel net, esbandit, lluent i immens, constatàrem que el nostre pintor ens havia nascut. El pintor que havia descobert i comprès tan bé com un pagès de la terra el nostre país. A partir d'aquest descobriment, Dalí ha posat aquest paisatge en totes les seves obres. Però no només parla de tartanes posades en el paisatge, Josep Pla, sinó que també fa un incís molt bonic sobre com Dalí insereix aquesta tartana posada en el pla d'un paisatge de l'Empordà. I diu, a Figueres, Dalí es dedicà a l'observació del paisatge de l'Empordà, exactament el paisatge de l'Alt Empordà, i més exactament encara el cel de l'Alt Empordà. Crec que Salvador Dalí és el descobridor del paisatge del nostre país. La tramuntana produeix sobre aquest pla una volta de cel neta, vastíssima, enorme i un aire pur, cristal·lí, d'una prodigiosa claredat. Aquest paisatge només pot ésser pintat per un artista que domini el dibuix, per un artista que aconsegueixi amb el dibuix un domini tal de l'objectivitat circumdant que li permeti de superar les comoditats del greix colorístic atmosfèric amb la precisió de les formes estrictes. A partir d'aquest descobriment, Dalí ha posat aquest paisatge en totes les seves obres que fins ara ha fet i es pot assegurar, a més, que d'aquest paisatge no se'n podrà separar mai més, perquè és un element de la seva formació que està pastat en ell mateix en la seva real naturalesa. I si observem el paisatge de l'Empordà, això seria des del Mas Ventós, la plana de l'Empordà, des de la Ciutadella de Roses, amb la serralada de l'Albera al fons. Evidentment, tots aquests paisatges ens poden recordar molt els paisatges que un moment o l'altre pot acabar fent Dalí en els seus quadres. Mirem atentament el paisatge del carretó fantasma. Acostem-nos més al paisatge que hi ha al fons i en aquest sentit m'agradaria que miréssim aquest nucli
en el qual la tartana s'hi està acostant, que de mica en mica potser ens pot semblar un nucli que ens sembla bastant familiar, que a algú li pot sonar i que es podria trobar un cert paral·lelisme amb la ciutat de Girona. La relació amb Girona i Dalí la podem trobar l'any 24. Dalí va estar empresonat a Girona uns quants dies, unes quantes setmanes, i el record que en té és bastant curiós perquè li agrada el fet d'estar empresonat. I ell ho relata, tot i que exagera molt, diu: vaig estar 3 mesos a la presó de Girona i llavors em vaig adonar que només es poden crear coses meravelloses dins la presó. O sigui, que tots aquells dies abans d'anar a la presó vivia una vida d'angoixa. No sabia si anar-me'n al cine o al teatre o quedar-me a pintar o en comptes de pintar fer un dibuix. Em fiquen a la presó i tot s'arregla instantàniament. Vaig començar a viure una vida espiritual sublim. I ara, com que no em fiquen a la presó, doncs he inventat una cosa meravellosa que és crear-me una presó espiritual que és Portlligat. El tema del paisatge m'agradaria parar-m'hi una estona perquè veieu que Dalí, com a procés creatiu, és curiós perquè això és un llibre que Dalí té del seu llegat, és part del que formava la seva biblioteca personal, i és un llibre de l'artista Jean Vermeer, que Dalí admirava moltíssim i que, de fet, el detallisme i aquesta precisió amb la que pinta Dalí s'inspira bastant amb els mestres flamencs. És una il·lustració d'un quadre de Vermeer. Dalí posa la postal de Girona enganxada a sobre, establint aquest paral·lelisme amb el campanar que existeix amb la ciutat de Vermeer, amb el de Sant Feliu, i en certa manera també l'acaba lligant una mica amb el que vol acabar reproduint en els seus quadres. Veiem aquí la línia recta, potser aquest campanar, perquè la genialitat de Dalí, de fet, rau o veu de la seva realitat immediata i de la seva capacitat d'absorbir informació, d'absorbir el que veu, llegeix. Aquest és un quadre de Dalí amb una vista de la ciutat de Delft, al fons, i que perfectament coincideix a la perfecció amb el quadre que el mateix Vermeer pinta. Això és el quadre de Vermeer, això és el quadre de Dalí, que repinta aquesta escena de Vermeer aquí una altra vegada. Una mica perquè he trobat curiós com Dalí fa aquestes aproximacions en el paisatge i com el va construint. Un altre paisatge que he volgut mirar és aquest d'aquí, és Espectre del vespre a la platja. Aquí ja veuríem potser la platja de Roses, l'amplitud de la platja de Roses, i també he volgut acostar-me una mica a veure aquest nucli del fons a què ens podia recordar. He fet una mica el detall i comparant i buscant imatges podria ser que això s'acabés sent una mica la Castelló d'Empúries. Dalí deixa de pintar de manera tan precisa com ho fa amb el carretó fantasma, aquí ja no fa un detall amb el pinzell molt detallat, sinó que agafa més cossos volumètrics, formes geomètriques i va construint el que podria ser Castelló d'Empúries. He agafat més imatges i he volgut comparar, en aquest cas és un dibuix que Dalí fa pel que havia de ser una il·lustració per a un llibre que es diu Les bruixes de Llers, que al final no es va fer, però que darrere hi ha la inscripció d'un gitano mudat ha corregut el pont de Castelló. Per tant, Dalí ja diu que això és Castelló i aquesta similitud amb el poble que ell pinta podria ser que fos el que pinta en l'Espectre del vespre a la platja. Inclús també he buscat imatges del pont, perquè aquest pont també l'he volgut buscar en algun paisatge. Aquest quadre, per exemple, tenim també un carretó. Si ens acostem a la imatge del nucli que hi ha al fons, hi ha un carretó, i aquí, si veieu, hi ha el possible pont de Castelló. Aquí seria el quadre que hem vist ara, a l'Espectre del vespre a la platja, i el dibuix de Dalí. I ara una mica, si sortim d'aquest zoom, evidentment, quan Dalí ens explica, o el seu amic, que tot el contingut del quadre queda representat amb el que seria una mà, doncs evidentment, si no tenim aquestes aproximacions ens pot costar molt de veure
el que està pintant al final com a nucli urbà. Un altre quadre, en aquest cas que també hi ha una tartana, un carretó que s'acosta a un nucli, és el moment de transició. He fet el mateix, busco el nucli a veure què hi és i veig que aquest perfil podria correspondre, en aquest cas, el que podria ser per mi l'església de Sant Pere abans que es destruís a la Guerra Civil al 36. Quan mirem quadres hem de tenir en compte a nivell de paisatge que el paisatge canvia. El 1933-34 evidentment no és igual que el 2014, per tant documentar amb fotografies d'època, com és aquest cas de l'església de Figueres abans que es destruís, o buscar un dibuix que el mateix Dalí fa per il·lustrar un llibre, podria, per què no fer que això correspongués una mica a la realitat que ell veia dia a dia. Per això insistia. Ell és de Figueres, surt de Figueres, se'n va a Cadaqués. Arribar a Castelló amb tartana és un fet que ho fa regularment, sovint, per tant, per què no pintar Castelló? En aquest cas, i la platja de Roses. Aquest és el moment de transició, són més detalls de paisatges, i en aquest cas és el primer que hem vist, que és el de Carretó Fantasma, amb una possible relació amb Girona. Aquest cas seria Figueres. I aquest d'aquí no he sabut encara trobar-li el nucli que podria semblar-se. Per tant, una mica si busquem el significat del títol, el carretó fantasma, si ens hi fixem, què passa quan aquest carretó, aquesta tartana, es va acostant al nucli? De fet, Dalí juga amb les dobles imatges i provoca que aquest acostament, aquest apropament que fa la tartana al nucli s'acabi confonent amb l'arquitectura d'aquest nucli urbà que veiem. De fet, podríem quasi mig dir que el conductor de la tartana amb el cavall acaben formant part de la ciutat que veiem al darrere. Per tant, un carretó fantasma, un carretó que desapareix, un carretó que es transforma, un carretó que passa a ser una altra cosa. Potser una mica de joc del títol podria ser aquest. I Dalí diu que tracta d'organitzar la realitat per tal d'utilitzar-la per al control d'una construcció imaginativa. D'aquí doncs que la carreta, amb un conductor i un cavall, acabin essent de manera fantasmagòrica i de construcció imaginativa a part de Castelló d'Empúries o de Figueres o bé inclús de Girona. I és que el carretó fantasma l'hem de situar a l'època plenament surrealista de Dalí i és en aquest moment que també fa ús del seu famós mètode paranoicocrític, que s'inspira en certa manera en les teories de Sigmund Freud, que estableix la part conscient del cervell, que seria aquesta part de nivell més perifèric, on succeeix tot allò que som conscients, i la part més inconscient, que és el nivell més profund, on hi queda emmagatzemat tot allò desagradable i amb la voluntat de ser oblidat. Aquest inconscient es manifesta a través dels somnis i, per tant, serà a través de la interpretació dels somnis que tindrem accés al significat d'aquest inconscient. I això Dalí s'acosta a aquest fet tot fent ús del seu mètode paranoicocrític. En paraules de Dalí, això és un mètode espontani de coneixement irracional basat en l'objectivació sistemàtica d'associacions i interpretacions delirants. Però exactament què vol dir això? Agafem la frase i diem, bueno, és un mètode espontani, tan espontani que surt sense premeditació, que surt quan vol, que és de coneixement irracional, que s'acosta a l'inconscient, basat en l'objectivació sistemàtica, que ordena, classifica, d'associacions i interpretacions delirants, de fets estranys. Per tant, és un mètode que en paraules nostres potser seria un apropament a fer servir un mètode que ens permet tenir una habilitat que es manifesta de manera inesperada, que examina l'inconscient i que és capaç d'ordenar i classificar fets estranys. Que de fet això és el que fa Dalí quan diu que utilitza el seu mètode paranoicocrític. I l'ús de la doble imatge, precisament, és un acostament a
aquest fet. Si afegim que la tècnica que fa servir Dalí és tan meticulosa, a l'hora de pintar aquests fets estranys que passen a la ment, acaben sent els seus quadres com somnis o fotografies pintades a mà. Recordem que el carretó fantasma és de dimensions petites i que està pintada amb una destresa inigualable. A part de la minuciositat tècnica, observem que té una perfecta harmonia, els colors, l'organització dels elements, la composició. És evident que Dalí utilitzava pinzells molt i molt fins i segurament lupa per arribar a pintar amb aquest gran detall. I és cert que la mirada de l'espectador està totalment dirigida per aquest moviment que fa la tartana a l'acostar-se en el nucli. Podria ser, a nivell significatiu, que aquest carretó signifiqués un cúmul de records, de vivències, del que viu Dalí durant la seva infantesa, aquests recorreguts que fa per l'Empordà amb tartana, tot el que ell ha viscut i que vol que sigui part del seu equipatge, que ho transmet una mica amb l'escena o amb el moviment d'un carretó. Una altra manera de mirar el quadre també pot ser fent una mica el paral·lelisme amb aquesta pel·lícula sueca, que és de l'any 1921, que no sabem del cert si Dalí va veure, però que a aquella època es va projectar i que es diu The Phantom Carriage. Per tant, el carretó fantasma. Hi ha una pel·lícula que es diu El carretó fantasma i que explica la llegenda del què succeeix quan algú es mor durant l'última campanada de la nit de Cap d'Any. Si algú es mor durant aquesta última campanada, la persona morta serà la responsable de conduir el carro de la mort durant el següent any i anar recollint les ànimes. Tant el carruatge és vell i el cavall és el mateix, però el conductor és el que va canviant any rere any. Recordem, clar, aquest moment el que passa quan et mors, passes d'estar viu a estar mort, però és un moment de transició, un moment de canvi. Recordem que Dalí té un quadre que es diu Moment de transició, que de fet també hi ha un carruatge que s'acosta a una població. Poden ser coincidències, però també és una interpretació que ens permet jugar amb el títol dels quadres que fa servir Dalí i amb les coses que passen també en el moment. Una manera més còmica també de mirar els carretons de Dalí és fer un cop d'ull a la pel·lícula de l'Eix d'Or que l'any 1930 fa amb Luis Buñuel i que enmig d'una festa aristocràtica i elitista comença a aparèixer un carro amb tot de pagesos que estan beguent i en cap moment l'escena es veu interrompuda. La festa continua passant, els aristòcrates continuen passant-s'ho bé i el carro de pagesos passa pel mig sense que hi hagi la més mínima immutació. Aquest fet Dalí el posa com una crítica a l'absurd de les situacions que tenen un llenguatge propi tan codificat que ni tan sols les alteracions més aberrants la sorprenen. Ja que aquest pla és qui ha citat Dalí i li ha fet l'homenatge o li ha fet la cita de posar la tartana en el pla de l'Empordà i ha parlat del paisatge, Dalí també il·lustra el llibre que Pla fa d'obres de museu posant unes tartanes també en uns paisatges, en aquí i en aquí. Això són ja cap als anys bastant més tard que els anys 30, els anys 80. I en aquest cas tenim un quadre també que es diu Camí de Púbol, on també hi trobem representat aquest mètode de transport. A Púbol, Dalí, curiosament, fa ús d'aquesta calessa l'any 1971, quan la revista Vogue el contacta perquè vol celebrar el 50è aniversari del número de la revista, de l'edició francesa. I Dalí aprofita, automàticament agafa l'oportunitat de treure aquesta calessa que hi ha a Púbol i de fer-la servir per única vegada, primera i única vegada, per fer un passeig pel jardí. Un cop és a sobre, evidentment, hi ha un reportatge fotogràfic d'aquest esdeveniment i hi ha Gala, al davant de tot, Dalí, el veiem aquí, hi ha l'Arturo Caminada i en Puignau, que va ser l'arquitecte, l'aparellador que li va fer les cases de Portlligat.
Dalí aprofita aquesta avinentesa per fer una declaració i dient jo estic al darrere, com a servidor de gala, mentre ella dirigeix tothom amb el fuet a la mà. I sense sortida de Púbol, també un carretó és el que hi ha a l'entrada del castell, a mà dreta. És una tartana empordanesa que era la que feien servir els antics habitants del castell per anar a mercat, fos a Girona o també a la Bisbal, que eren les dues poblacions que quedaven més a prop de Púbol. I doncs d'aquesta manera espero que el viatge que hem fet per la vida de Dalí, les vivències de l'artista, ens hagi pogut apropar una mica més a dialogar amb aquest quadre i entendre millor el procés creatiu de Salvador Dalí. Moltes gràcies.